En el pacte de governabilitat del govern amb Junts per Mataró s'observa com a compromís de l'any 25 promoure un fòrum debat al voltant de l'ordenança de paisatge urbà de la ciutat de Mataró, en tant que aquest debat pot ser d'interès en el procés de revisió del Pla General. Ja són diversos els ajuntaments que s'han preocupat pel soterrament de cables i l'eliminació de pals, i l'estan regulant en les seves ordenances. Aquest grup municipal acorda: primer, instar el govern municipal que en el termini de 3 mesos s'iniciï un procediment d'elaboració d'un pla municipal que contempli la regulació, cablejat aeri i el cablejat de façanes d'edificis a la ciutat. Aquest pla haurà de ser compatible amb el text de l'ordenança del paisatge urbà que ha d'elaborar-se durant aquest mandat. Aquest pla ha d'incloure que els projectes d'urbanització incloguin canalització soterrada per evitar que es grapin els cables a les façanes. Segon, instar el govern municipal a destinar una partida econòmica anual per treballar la retirada de pals elèctrics i l'ordenació del cablejat en façanes dels edificis històrics i el patrimoni de la ciutat i, si cal, substituir aquests cables per un cable trenat de 4 conductors que ofereix una major protecció davant dels agents externs, redueix el risc d'avaries i facilita el manteniment per part de la companyia elèctrica. Instar el govern municipal a oferir una línia d'ajudes econòmiques a aquelles comunitats de propietaris que presentin un projecte privat per a soterrar el cable de les façanes de les seves finques. Instar el govern municipal a establir un calendari de reunions entre l'Ajuntament i operadors elèctrics de telecomunicacions per informar-los de les regulacions que s'aplicaran en quant a cablejat a la ciutat, buscant col·laboració de totes elles. Setè, donar trasllat de les empreses de comunicacions i elèctriques majoritàries que operin a la ciutat i a les associacions de veïns de la ciutat. Gràcies als grups que han donat suport a la proposta. Doncs queda aprovada aquesta proposta de resolució.